Ai. Bon dia, benvinguts al meu primer videoblog, una traductora al Japó. Jo sóc la Marta, traductora de manga i novel·la japonesa, i amb aquests vlogs m'agradaria ensenyar-vos una mica com és la meva vida al Japó. Un dia a dia normal. Avui és dilluns, precisament. Som a dia 3 de juny, tot i que no sé quan sortirà el vídeo, perquè després l'he d'editar i tot. Però bé, estem en època de pluges. De moment avui sembla que s'està sortint el sol, però no sé quan durarà, potser avui no plou. I bé, doncs el meu marit acaba de marxar a treballar i jo començo aquí a casa la meva jornada laboral. Ara posaré una rentadora, treballaré unes horetes i després, a la pausa, ens tornem a veure. Aquesta és la meva taula, una mica petita, la veritat, però bé. Hola, com podeu veure, ha acabat sortint el sol, tot i que es va tapant de tant en tant, però sembla que avui ja no plourà. Ara són quasi les 12, he estat treballant unes 4 hores i toca descansar. La gent que treballa molta estona a l'ordinador, en concret llegint i en un ordinador que no apartem la mirada, perquè jo que sé, altres feines d'oficina, per exemple, ara mires un paper, ara mires l'ordinador, ara mires aquí, ara mires allà, és diferent. Però els que estem tota l'estona com llegint així a l'ordinador, tenim bastants números de que se'ns cansin aquí la musculatura d'aquí de l'ull i llavors t'agafa un dolor molt fort aquí sobre que no se't passa durant dies. A mi em passa en concret amb aquest ull. I llavors l'única manera que he trobat de que no em passi, de que no m'agafi aquest dolor, és fent aquesta rutina de que treballo 3-4 hores al matí, faig una pausa llarga de 2 o 3 hores i després torno a treballar 4 hores més. Encara que la jornada se m'allargui, que a vegades estic fins a les 7 o les 8 treballant, com que de fet treballo a casa, doncs com no he de traslladar-me a un altre lloc, doncs m'ho puc permetre i així és l'única manera que he trobat que no se'm cansi l'ull, perquè si no és horrible. I ara doncs ja és l'hora de preparar una mica el dinar. Avui faré com uns somen. Somen són com aquests fideus que ens els van regalar. Són com els udon, de fet, però són més prims. I llavors faré com fideus amb esvergínia, una recepta que m'agrada molt. I després aniré a fer un bol, perquè normalment aprofito el migdia, doncs això, per dinar, per sortir a passejar, per fer exercici i mirar, sobretot, mirar lluny de la pantalla. I així ens descanso la vista. Doncs això serà una mica el caldo dels fideus. Hi posarem la carn de porc i una mica d'esvergínia, i això és porro panegui que tenen ells, és una mena de porro més prim que tenen, i gingebre ratllat. Llavors li posarem una mica de sake i una mica de salsa de soja i farem un caldet, llavors posarem els fideus. I ara, per cert, me'n recordo que se m'ha acabat el sake, que havia de comprar-lo, bé, el compraré després, avui sense sake. He sortit a donar una volta després de dinar per pair una mica, fer la digestió, i aquest és un carrer per on acostuma a passar sempre, i com podeu veure les cases estan a tocar de l'estació, de les vies, i ja passa un tren. Tenint en compte la freqüència de trens que passen, potser cada 10 minuts o menys, viure aquí al costat ha de ser una mica... ha de ser bastant incòmode, però ells paguen el que sigui per viure al costat de l'estació. Doncs ja he arribat a la zona on volia... Més o menys aquest és el meu passeig diari. Aquí hi ha una estació molt important, que és la de Shinjuagaoka, i al voltant d'una estació gran, l'estació és aquest edifici, a sota de fet, i al voltant d'una estació gran doncs sempre hi ha molts restaurants, inclús hotels o supermercats, i jo normalment vinc a comprar en un supermercat que hi ha aquí baix, que és molt gran, i hi ha una mica de tot, hi ha oci, hi ha de tot aquí. I bé, doncs aprofitaré per presentar el canal, ja que estic aquí.
Un dels motius pels quals he volgut començar a fer aquests videoblogs és perquè m'he adonat, no?, que jo passo, com ja ho anireu veient, passo bastant de temps a casa sola treballant, no treballo en cap oficina amb gent, soc freelance i llavors treballo amb el meu ordinador de casa i això fa que, doncs, que parlo amb relativament poca gent. Els caps de setmana o això sí que sortim més, però si no, el meu marit se'n va a treballar tot al matí i torna tard a la nit i com que sempre estic a casa, doncs m'he adonat que quan em poso a cuinar, quan em poso a fer qualsevol cosa, de seguida poso la ràdio, necessito com sorolls de fons, no? I no sé, he pensat que fer aquests vídeos m'aniria bé per parlar, per no sentir-me potser tan sola durant el dia, tot i que a la tarda parlo amb la família, però clar, és el mateix. I així també, no sé, la gent que em coneix pot veure una mica més com és Japó, com és el meu dia a dia aquí, i crec que els farà il·lusió, sobretot, per exemple, els meus avis que no coneixen el Japó, no hi han anat mai, molts pares sí que se'l coneixen més ja, però la meva família en general no. I res, jo no és que tingui una vida gaire apassionant, però bé, us puc anar explicant cosetes del dia a dia aquí, parlar d'alguns mites i de coses sobre el Japó, i jo crec que és un país que interessa a molta gent, així que per això he volgut començar aquests vlogs. Ja veurem com em surt, perquè no és que tingui gaire material i tampoc no tinc gaire traça jo parlant, però aviam. Doncs per començar en aquest primer vlog, el tema que m'agradaria tractar és sobre, i una cosa que em pregunten molta gent, és si els japonesos són racistes, si jo he tingut algun problema de racisme aquí al Japó. I jo sempre dic el mateix, una mica com a tot arreu, et trobes de tot, és a dir, a mi m'ha passat algun cop, un parell de vegades només, que per exemple m'he assegut al tren i el japonès que hi havia al costat s'ha aixecat i s'ha anat. No et diuen res, però s'aixequen i se'n van. No, m'ha passat un cop o dos només, amb els 2 anys que fa que estic aquí. I el meu marit, justament un cop estava el meu marit amb mi i es va emprenyar com una mona, va estar a punt de dir-li alguna cosa a aquell home i diu, no li diguis res, què coi li has de dir, no t'hi fiquis. I a veure, és una cosa, però és això, no es barallaran amb tu, no et diran mai res, ells simplement s'aixequen i se'n van. Però pot ser per diversos motius, pot ser perquè tingui por, pot ser perquè simplement no els hi agradin. Ells tenen una mica... Hi ha molts japonesos que pensen, japonesos que realment no coneixen estrangers, perquè quan coneixen un estranger s'adonen que no és així. Però hi ha molts japonesos que pensen, no? Aquí hi ha el mite de que els estrangers fan pudor. Ells tenen com aquesta, no? Hi ha com aquest mite de que els estrangers fan pudor. I jo crec que hi ha una explicació una mica biològica, i és que ells, els japonesos en general, no fan olor a suat normalment. És a dir, costa molt que facin olor a suat. Jo, el meu marit arriba a vegades suat completament de fer footing i no fa olor. Jo encara no l'he notat mai olor a suat. No fa olor. I no fa servir desodorant, no li cal. I jo crec que com ell són la majoria, òbviament hi haurà algun japonès que faci pudor, però la majoria no fan. Llavors, clar, els estrangers, que tenim una olor més forta, tenim més la cultura del desodorant i tal, doncs ells és una cosa, no?, que jo crec que deu venir una mica d'aquí, no sé si és un biològic, de la raça o el que sigui, però fan menys pudor que nosaltres. També tenen ells molt la cultura aquesta del bany, però no crec que sigui per això, perquè nosaltres ens banyem igual que ells. I jo crec que és una qüestió biològica. I hi ha aquest mite, no? I sobretot això es va intensificar una mica amb el Covid. Per culpa del Covid tenien més por, quan veien un estranger s'apartaven i bé. Però també, òbviament, hi ha gent de tot, hi ha gent que és molt oberta. L'altre dia, per exemple, fa uns mesos, que és una anècdota que em va fer molt de... em va agradar, em va tocar molt, no? Ja estava al súper, estava intentant buscar i triar una pasta de miso, que hi havia moltes de diferents i no sabia quina quedar-me, i se m'acosta una iaia japonesa dient-me que aquesta està molt bona i és barata i t'agradarà molt. Vull dir que t'intenten ajudar també, vull dir, hi ha gent de tot. El racisme que pots trobar aquí és el que pots trobar a qualsevol lloc, depèn de la gent, i jo mai he tingut cap problema del dia a dia. I a nivell per exemple,
de més institucional o més burocràtic sí que pots trobar més pegues, perquè jo en el meu cas, com que estic casada amb un japonès, ja no és ja dintre com dins, no? Automàticament dins de la seva cultura, però sí que conec amigues que van venir aquí a treballar aquí amb un visat de treball, bé, tot en regla i tal, però eren elles soles i a l'hora de trobar un pis doncs els va costar més que nosaltres, perquè hi ha molts propietaris japonesos que no volen llogar pisos estrangers. I això d'on ve també? És un racisme una mica que ve fundat de que aquí tenen moltes normes socials. La societat és molt important, la societat s'ha de respectar i has de complir les normes. I, per exemple, el primer que està acut és tirar la brossa el dia que toca, no fer soroll en el veïnat, tal. I ells saben que els japonesos, la majoria, ho compleixen, aquestes normes. Però hi ha molts estrangers que arriben, sigui d'on siguin, d'europeus, americans, asiàtics, sigui d'on siguin. Hi ha molts estrangers que arriben i no compleixen aquestes normes. I llavors què passa? Que els veïns es queixen, no es queixen a l'estranger, es queixen en el propietari. I els propietaris que han tingut algun problema amb estrangers, de que no compleixen no sé què, doncs el proper cop que lloguen un pis, si els diuen que el que vindrà és estranger, diuen que no, que a casa meva estrangers no. I llavors és una mica un racisme que hi és, però ve d'una raó, trobo jo, molt clara. Doncs aquest és una mica el tema que volia tractar avui. Si teniu més preguntes o algun comentari al respecte, sempre podeu escriure. I ara doncs ja hauré d'anar tornant cap a casa i posar-me a treballar una altra vegada, 4 horetes més, i després a fer el sopar. Hola! Bé, doncs ara ja he acabat de treballar, he acabat una mica la jornada i anava a fer el sopar. Avui he comprat el sake, que el tinc aquí. Se m'havia acabat, sake per cuinar. I ara anem a fer el sopar. Això és el sac d'arròs que tenim aquí, perquè els japonesos mengen tant d'arròs cada dia que si no el compres amb sacs no se t'acaba de seguida. Nosaltres el fem servir de tant en tant per un risotto o una paella, però ells cada dia mengen la seva ració d'arròs. Per avui faré només un got, ichigo, que diuen, perquè amb això jo menjo només una mica, el Hiromi ja en té prou i si en sobra normal menjo jo de l'endemà per dinar o així. I ara s'ha de rentar sempre l'arròs, però bé, ara anem a rentar-lo una mica. S'ha de rentar amb aigua fins que l'aigua queda com quasi transparent, tampoc cal que quedi supertransparent. Després ficarem l'aigua fins aquí perquè és un got, és la mesura que és i ja està. I després només s'ha de posar allà i ja es fa sol. Veieu? Així ho teniu. Normalment s'hauria de deixar com 15 minuts reposar perquè llavors es veu com el gra de l'arròs es torna com més blanc. Però aquesta màquina és elèctrica, les de gas no, però les elèctriques ja estan programades de manera que si jo ara ja li dono a l'on, ja automàticament la màquina ja espera 15 minuts per posar-se en marxa, llavors no cal esperar tu més. Per avui simplement pensava fer porc marinat amb miso i una mica de verdura, una amanida i una sopa de peix, que tenim peix, espines de peix que va comprar l'altre dia al Hiromi i així ens les aprofitaré. Doncs aquí he adobat el porc, s'ha de deixar una hora o així a la nevera que s'adobi, li he posat miso, per això té aquest color així, sake, mirin, que el mirin és un vinagre d'arròs, que fan servir molt per cuinar també, una mica de sucre i gingebre ratllat. I ara s'ha de deixar reposar una mica i després només s'ha de fregir volta i volta i ja està. Fàcil, és el primer cop, no l'havia provat mai aquesta recepta, aviam si surt bona. Perquè vaig comprar això perquè estava d'oferta i el volia fer rebossat, perquè aquí rebossat és molt bo. Però ara em fa una mica de mandra rebossar-lo i amb l'oli de fregir i tot, perquè després amb l'oli és un merder. I mira, provaré de fer-lo així, aviam què tal. Ahir vam estar netejant la campana i em sento orgullosa perquè estava plena de greix i ara està tan neta que em fa goig mirar-la. Doncs aquest és el resultat.
Com podeu veure queda com una mica caramelitzat perquè és el miso que en fregir-lo agafa aquest color. I aquest és el sopar, jo soparé abans perquè el Hiromi arribarà una mica més tard de la feina, així que m'acomiado. Fins una altra!